Estem preocupats amb la situació greu de contaminació que està patint Catalunya. Aquesta contaminació està vinculada a problemes de mobilitat importantíssims, amb problemes amb un model energètic insostenible i molt dependent, i amb problemes també d'ocupació, perquè les propostes que avui presentem estan lligades també a un canvi de model que generaria molta ocupació en una situació de crisi com la que estem vivint. La Generalitat de Catalunya va presentar un nou pla de qualitat de l'aire al mes de novembre i les organitzacions Comissions Obreres, UGT, Plataforma Transport Públic, la Confederació d'Organitzacions Veïnals de Catalunya i Ecologistes en Acció de Catalunya hem presentat al·legacions i ens oposem radicalment en aquest pla. Aquest pla porta a 3 anys de retras. Estem en el problema, el coneixem de contaminació, sabem les solucions, però no s'està fent res. Des del punt de vista de les al·legacions que s'han presentat a aquest pla, de manera concreta, reivindiquem amb força un estudi, una valoració de com es produeix aquesta mobilitat que abans comentava i insistir en la necessitat de planificar aquesta mobilitat dins de les empreses. Totes les grans empreses han de desenvolupar plans de mobilitat. En l'antic pla alguna cosa hi havia, no la que a nosaltres s'agradés, però hi havia mesures concretes que ara, com a mínim la proposta que va passar per exposició pública, no es visualitzaven. Per tant, insistim en això. Nosaltres tenim clar que n'hi ha 3 premisses fonamentals pel que ens trobem aquí. A Catalunya la pol·lució és gran, sobretot per culpa del transport particular, el transport privat. I un dels principals usuaris del transport privat és el treballador, perquè es veu obligat, amb la mobilitat obligada, a usar el seu cotxe, la seva moto, el seu transport particular, perquè el transport públic no és l'adequat en aquesta ciutat ni en aquesta metròpoli. I estem convençuts de que si s'incentivés el transport públic i col·lectiu, reduiríem les emissions de CO2 i reduiríem les emissions perjudicials d'aquesta ciutat. Amb la qual cosa, el que estem d'acord és que, amb els meus companys, que s'ha de potenciar el transport públic en la principal mesura per la reducció de la contaminació. Estem en un moment en què l'Organització Mundial de la Salut està revisant a la baixa els nivells que es consideren permissibles de contaminació. Estem en un moment en què la Unió Europea també s'està considerant revisar cap a la baixa i s'està arribant al consens de que no hi ha nivells segurs per la salut en quant a contaminació. Estem arribant al consens científic de que qualsevol nivell de contaminació atmosfèrica afecta i s'estan relacionant cada cop més malalties amb la situació de contaminació atmosfèrica. Per tant, creiem que no podem perdre temps amb un pla que ens condena a sancions de la Unió Europea i a la inactivitat, i que ja és hora que el tema de la mobilitat amb transport privat contaminant es vinculi d'una vegada per totes amb la problemàtica de salut pública que considera. Aquest vincle no existeix, no es considera un problema prioritari de salut pública, i creiem que ja és hora que amb un nou pla de prevenció de la contaminació atmosfèrica a Catalunya es faci aquest vincle. El govern de Catalunya ha pactat en les concessionàries de peatges reduccions entre el 15 i el 35% dels peatges pels usuaris habituals, mentre ha pujat el transport públic en temps de crisi des del 2008 fins ara un 43%. Gràcies a aquests compromisos que no s'han adquirit amb la indústria del transport públic, resulta que avui, comparativament, és molt més car utilitzar el transport públic que el vehicle privat si ens comparem amb l'escenari de 2008.